Hola, hola, hola! Molt bona tarda. Ja sabeu que estem super a prop de Santa Tecla i avui he vingut aquí a les escales de la catedral perquè aquest dissabte serà un dels actes multitudinaris de la festa com és la baixada de la Cucafera. I avui tot queda a casa perquè resulta que el secretari de la Cucafera és ni més ni menys que Adrià Recasens. Molt bona tarda. Bona tarda, com estem? Avui per parlar de la Cucafera, com Adrià Recasens, sense imitacions. No, no. Santa Tecla apareixerà en aquest vídeo? Bueno, esperem que ens acompanyi aquell dia el temps també, no? Com sempre, fer la Cucafera baixa, doncs en aquestes escales de la catedral on avui ens trobem, que és un acte molt especial que a més enguany arribem a 10 edicions. Ara parlem d'això, ara parlem d'això, però primer vull presentar el nen i la nena que tenim aquí al davant, que són la princesa i el cavaller que enguany faran, avui, aquest any tornaran una altra vegada a fer la Cucafera bona perquè al final reparteixi aquests caramels i es porti bé amb tots els tarragonins. Són la Paula i l'Edai. Molt bona tarda, Paula, com estàs? Molt bé. I l'Edai? Molt bé. A veure, hem dit que sereu la princesa i el cavaller que acompanyareu la Cucafera. Jo no sé si esteu preparats o esteu nerviosos o com esteu. A veure, qui m'ho respon això? Edai? Una mica nerviosos. Una mica nerviós, però et fa il·lusió? Sí. I la Paula? Jo ja me sento preparada. Uau, ets una noia supervalenta. Tu ja no necessites un cavaller, la princesa ho podria fer tot, no? Mira, tant la Paula com l'Edai van haver-se de presentar a un càsting, no?, per poder ser tant la princesa com el cavaller. Per què vau voler-vos animar a presentar-vos en aquest càsting que fa la Cucafera? Perquè a mi me feia molta il·lusió ser la princesa i me vaig apuntar primer el primer any i no va haver sort. I pues, després me vaig voler apuntar una altra vegada i pues, vaig tindre sort. Que bé, i a part tindràs aquest privilegi de... podràs baixar sobre de la Cucafera totes aquestes escales. Això no ho pot dir tothom, eh? L'Adrià Recasens sí, però no ho pot dir tothom, jo no ho puc dir. És la part que et fa més il·lusió o què és el que et fa més il·lusió de tot això? Baixar les escales amb la Cucafera. Molt bé. I tu, Edai, per què et vas presentar? No sé si era la primera vegada o la segona. Perquè cada any anava a la baixada de la Cucafera i me vaig voler apuntar el primer any, tampoc no va haver sort, i el segon sí. I ara us pregunto, és la Cucafera el vostre element del seguici preferit? Sí o no? A veure què dieu, eh? Sí. I el de l'Edai també? No. Ui, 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 que no tindrem cavaller, busquem un altre cavaller. Quin és el teu element del seguici preferit, doncs? El bou. El bou, bueno, els elements de foc sempre ens agraden molt a tots, també. Adrià, 10 anys d'aquest acte de la Cucafera baixa, que va començar com un acte més i a poc a poc se n'ha fet gran i gran i quasi no direm que està a l'alçada de la baixa de l'Àliga, però uau! Sí, la veritat és que sí, de fet va començar amb això, no? Amb la baixada de l'Àliga, doncs que ja sabeu que hi ha diversos elements del bestiari que formen part de la baixada de l'Àliga i la Cucafera no formava part. És l'any que jo vaig entrar, de fet, a l'entitat i me recordo doncs, que reivindicàvem poder participar, ser un mes dins de la baixada i aquell any doncs, els membres de l'entitat van baixar amb una panerola de forma reivindicativa. Ells mateixos es van adonar doncs, que per les dimensions de la bèstia doncs, era impossible fer-se pas entre tanta multitud i l'Ajuntament el que va fer és animar-los a fer una pròpia baixada. Jo el que vaig fer aportant el meu granet de sorra és, perquè no fos una cercavila normal i corrent, doncs, a ficar-li aquest salicient recuperant una mica doncs, els orígens, la història, la llegenda de la Cucafera i és d'aquesta manera que vam idear doncs, fer aquesta representació amb la que ja arribem, doncs, com dius, a 10 edicions i d'enguany ho viurem d'una forma molt, molt especial. No sé si precisament perquè seran aquestes 10 edicions hi haurà alguna sorpresa que ens puguis desvetllar o no. Ara que ja queda pocs dies, sí, ja sabeu que vam presentar doncs, un marxandatge especial, a la samarreta commemorativa, la bossa, el got també de la Cucafesta, perquè ja sabeu que la baixada arriba fins a la plaça dels Carros, on tenim després la Cucafesta, que és la festa final de la Cucafera, i doncs, són aquests elements que hem fet de forma especial, i doncs, també hi haurà una baixada especial amb protagonistes que tenen molt a veure amb la baixada. Bueno, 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 se vienen cositas, no?, que diríem. Recordem una miqueta aquest funcionament de l'acte.
la baixada aquí des del Pla de la Seu per tota la part alta, baixada per carrer Unió fins a arribar a la plaça dels Carros, que és ben a prop de la vostra entitat, entenc, i és on es fa aquesta Cuca Festa. Sí, comencem als jardins de Casa de la Festa, on de fet té lloc el primer passatge, que és la captura de la Cuca Fera, que aquí l'Edai té el paper important perquè el cavaller ha de capturar-la, ha de lligar-li la boca perquè deixi de fer queixalades, i portarà doncs, la Cuca Fera durant tot el camí cap aquí per entregar-li a la princesa. Baixaran les escales tots dos i aquí baixen a la plaça de les Cols, és on li farà l'entrega, fent el poema que es va prendre durant el càsting. La princesa pujaran aquí a la font, la domesticarà i un cop feta bona ballarà i els dos doncs, baixaran tot el recorregut. Com deies, doncs, el carrer Unió, tota la Rambla Nova, fins a arribar a la plaça dels Carros. Clar, jo, la Paula m'ha dit que no estava gaire nerviosa, però l'Edai, jo no sé si estàs tu nerviós per aquest moment de capturar-la, perquè clar, ha de ser difícil, a mi em faria una mica de por inclús. No. Us ve molt de gust, no? Us fa moltíssima il·lusió els dos fer això. I clar, ara comentaves no, d'una mica d'on havia sorgit això, perquè molts tarragonins i moltes tarragonines es poden haver preguntat al llarg dels anys i per què la Cucafera no formava part de la baixada de l'Àliga, que ja ho has dit, no? Que recau, perquè clar, són grans dimensions, molta gent a dins d'aquest element del seguici i era impossible que en un acte tan, tan multitudinari doncs, pogués baixar amb normalitat i ballar. Bueno, de fet, entenc que allà dins deu fer una calor tremenda. 7 persones porten la Cucafera, déu-n'hi-do. Sí, la veritat és que nosaltres estem molt contents perquè des de la primera edició que ens acompanya moltíssima gent, sí que era molt més còmode i alternatiu a la baixada de l'Àliga, molt més familiar també, però sí que és veritat que amb els anys cada cop hi ha més públic i sobretot des de després de la pandèmia que ho notem, o sigui, arribem aquí una hora abans i ja està tot això ple de gom a gom. És com que a Tarragona cada vegada podem dir que ja té dues baixades. Fem la baixada de l'Àliga segueix sent l'acte més multitudinari el dia 21, però sempre, ja sabem, la cita del cap de setmana anterior, el dissabte anterior, ple protagonista la Cucafera, que també s'ho mereix amb aquesta baixada. A Tarragona tot són pujades o baixades. La baixada del Pajarito, la baixada de la Cucafera, la baixada de l'Àliga, sí, sí, sí. Sí, és una cita que jo crec que ja tothom se la marca. Enguany sí que és veritat que l'Ajuntament ha apostat també per ficar altres actes, no per una mica... I nosaltres també hem de dir que vam ser pioners en descentralitzar la festa, en portar-la de la part alta cap a la part baixa. Que és important també fer-ho, això. I tant que sí. Res, tindrem aquesta baixada de la Cucafera baixa a la Cucafesta, però no serà l'únic moment en què podrem veure la Cucafera durant les festes de Santa Tecla. Fes-nos allò, a veure, que tot tarragoní, tarragonineu dels voltants ho sabrà, però ens ho recordes. I tant, bueno, la Cucafera ja sabeu que forma part de les festes de Santa Tecla, doncs amb la cercavila, amb la processó, l'anà d'ofici, i igualment nosaltres tenim la versió petita, la Cucafera petita, doncs que també forma part del seguici petit, de la baixadeta i també de la visita a les escoles. Això també és molt important, el de les escoles, no? Per al final donar a conèixer, no? I que els nens després vulguin apuntar-se al càsting com la Paula i l'Edai. I tant, és una forma de que els nens formin part de l'entitat petita per després passar a la gran. Sí que és veritat que hi ha uns anys d'impàs que queden allí una mica deslligats i poden fer d'acompanyants, però també és una forma de vincular-los perquè després puguin passar a l'entitat gran, l'adulta. Doncs ja ho sabeu, aquest dissabte, primer de tot, podeu anar als jardins de la Casa de la Festa a veure com l'Edai captura la Cucafera i després acostar-vos aquí a les escales de la catedral del Pla de la Seu o durant qualsevol moment del recorregut fins a la plaça dels Carros per veure com la Paula fa bona la Cucafera i com tots dos l'acompanyen fins a la Super Cucafesta en aquesta celebració dels 10 anys que serà més especial que de normal. I per molts més. Bueno, jo ja estic preparada per venir als anys que calgui. I ja està, ens trobarem a la propera furgó. Moltíssimes gràcies a l'Edai, a la Paula, l'Adrià Recasens, ben conegut d'aquesta casa, evidentment, per molts més anys de baixada de Cucafera i per molts més anys de Cucafera en general, que no sé quan ens porteu ja, però són molts. I tant, us esperem a tots, no hi falteu. Doncs ens veiem totes a la propera furgó. Adeu i bona Santa Tecla.